La Generalitat de Catalunya lliurarà properament a la família de Lluís Companys el document que acredita la nul·litat del judici sumaríssim que va suposar el seu afusellament. Així ho ha anunciat aquest dijous la consellera de Justícia, Esther Capella, en una visita al centre d'interpretació dedicat a Lluís Companys al seu poble natal, el Tarròs. És una manera de dir coses que nosaltres ja hem dit prèviament i que, per tant, cada vegada que els catalans i les catalanes, de cadascú a la seva manera, recordava l'assassinat, doncs feia una petita part de restauració i, per tant, també de restablir l'honor i la dignitat i la memòria del president Companys. Doncs faltava aquest acte important, que és el lliurament del document que acredita la nul·litat d'aquell judici. Durant l'acte, la consellera ha recordat que Companys és l'únic president escollit democràticament a Europa que ha estat assassinat i posteriorment silenciat. A més, ha reclamat que el govern espanyol compleixi amb el seu deure i demani perdó per l'assassinat de Lluís Companys i pel de milers de persones anònimes que van formar part de la gran causa general contra la dissidència política defensant la República. Doncs nosaltres no deixarem d'insistir a reclamar a l'Estat que faci allò que li toca fer, que rehabilite, que restauri i que, per tant, dignifiqui a les persones que injustament van ser ajusticiades, van ser sotmeses a procediments sumaríssims, aquella gran causa general contra les diferències ideològiques, contra les persones que no pensaven igual, etc. L'entrega del document de nul·litat arriba gràcies a la llei aprovada pel Parlament de Catalunya el juliol de 2017 a iniciativa del conseller Mundó. Aquesta llei ha permès que més de 2.000 persones a Catalunya en processos judicials per causes polítiques durant la dictadura franquista hagin obtingut el certificat de nul·litat d'aquest procediment.